Les Mutxes és un espectacle de la companyia Maria Antònia Oliver, establert a Mallorca des del 2000. Es tracta d'una creació de la mateixa Oliver, que durant tot l'espectacle pretén reivindicar la bellesa de les dones grans. Per això, just abans d'acabar l'espectacle, a cada lloc on va, Oliver ja porta preparats els darrers instants amb 5 dones locals, en aquest cas 5 garrotxines que van atreure tot el protagonisme d'un públic que va omplir els catòlics. M'ha agradat molt de participar-hi, no sé, no m'ho pensava que, que ho pogués fer, vaja. Perquè a la nostra edat, ja ho vaig dir una vegada, tenim molt sentit del ridícul. No ens han ensenyat a presentar-nos en públic. És clar, et quedes una mica així, saps? Quan t'has de presentar en un públic, tens vergonya. Ara mateix em deia, mira endavant, i jo vinc a mirar a terra, i és clar, això no, davant d'un escenari no és maco. Però m'ho he passat molt bé, la veritat. Però l'acte estrella del Sismògraf va ser l'itinerari de dansa al Parc Nou, ja convertit en un clàssic per la combinació de la bellesa dels cossos humans mentre dansen amb un entorn idíl·lic i característic de la capital garrotxina. L'itinerari va començar amb la UESCO, que mitjançant un joc de pilota basca va convidar la reflexió sobre per què acatar amb naturalitat i submissió les imposicions establertes. L'espectacle forma part de la xarxa de festivals de dansa Cielo Abierto, que agrupa companyies que actuen en espais no convencionals. Todas las piezas que entran en el circuito, que son seleccionadas, tienen una calidad. De hecho, bueno, la respuesta del público ya se ha podido ver, ¿no? La gente responde, ve, sigue la trama o sigue lo que ellos quieren contar, su interpretación de lo que querían contar. Seguidament, el públic es va traslladar a la font del Parc Nou, on l'italiana Fabrizia Dintino va presentar la possibilitat de cohabitar un espai, transformant la zona en una realitat totalment diferent a través de la dansa. Per continuar, el públic es va traslladar al Prat Gran, on Roser Tutusaus i Joan Català van simular la provatura de les seves forces amb un format escènic a l'aire lliure. Finalment, es va tornar al Prat del darrere per acomiadar-se amb Postscriptum, també de la red de Cielo Abierto, que van expressar un seguit d'experiències de comiat que, amb la pluja dels últims minuts, van servir per tancar aquest capítol del Sismògraf, que un any més ha congeniat amb els olotins. És aquelles coses que a vegades diem que la gent que practica la dansa no va veure dansa i tot. I he estat veient aquests dies molta gent de grups, molta gent, fins i tot noietes que van a escoles de dansa, que fins ara potser no eren gaire públic, que assistien als espectacles, que els disfrutaven i que ens han vingut a dir que els hi agradaven molt. O sigui, que jo penso que sí. La gent que s'ho ha trobat pel carrer en general també els hi ha agradat molt. Jo penso que s'han motivat i que han pensat que això de la dansa no era tan raro i que els hi agradava, fins i tot. Els espectacles que eren de més petit format estaven pràcticament exaurits des de dies abans del festival. Els tres espectacles on, amb l'aforament més gran, que són els del Teatre Principal, han estat també molt plens, o sigui que no ens podem en absolut queixar, estem supercontents del públic i ja pensant en nous reptes i en com millorar i fer-ho millor l'any que ve.